El dia 24 de maig la gent de Santa Pola té en les seues mans decidir si vol continuar una política que va enfonsar, va deixar caure en un clot, en un col·legi als nostres xiquets i xiquetes, o enfortir la nostra xarxa d'educació pública amb bones infraestructures i que no se mercantilitze amb este dret bàsic que és l'educació pública i de qualitat, amb un projecte que el que fa és potenciar la privatització de l'educació. I a més tenim la possibilitat de decidir sobre un govern que pot dotar de les ferramentes normatives, de les polítiques suficients per a que, per exemple, Santa Pola continua sent un referent en la pesca, la gent puga viure de la pesca, dissenyar aquest marc normatiu que faça reviure i potenciar les possibilitats de Santa Pola. En canvi, tenim un govern que passa desapercebut sobre una qüestió fonamental, un sector primari tan bàsic, i per tant Santa Pola està sent perjudicat per el Partit Popular, ja que decidir sobre si una política que pense per les persones o la política de la indecència i la falta de resposta del Partit Popular.